I quina passada, no? L'heu trobada? Davant d'uns pisos de superluxe. Sí, encara no havien passat els de recollida selectiva I nosaltres ens hem avançat. No entenc com poden llançar això. Els pijos es canvien d'electrodomèstics cada 7 anys. S'ho acaba d'inventar. Que no, és veritat, que ho vaig llegir a no sé on. La gent pija no suporta veure la decrepitud al seu voltant. I tot ha de ser supernou. Va, no t'enrotllis. Sí. Bueno, va, la netegem una mica i aquest vespre fem uns cubates amb gel per celebrar que tenim nevera, no? Sí. Ei, segur que funciona? Ai, Déu. Uf. Sí? Sí. Ja m'has espantat, tia. Després de carretejar-la per tot el barri? Vols que s'hi pot fer? Sí, com més tard arribi a casa, millor. I tu per què no et quedes a casa el teu nòvio i passes ja de la vella aquesta? Perquè està a Montpeller fent no sé què de pintura. Ah, mira, jo també estic solter avui, perquè la Ca continua a Mallorca amb la seva mare. Sí? Ei, per què no et quedes a dormir? Que avui tenim un munt de coses a celebrar. A part de la nevera? M'han dit que l'amo de Can Serra no pensa fer res per fotre'ns al carrer. La zona de la fàbrica és perfecta per fer-hi pisos d'alt standing. L'àtic tindria unes vistes extraordinàries de Barcelona. Fins i tot hi pot anar una piscina. Fa temps que tinc ganes de canviar de pis, però amb els preus que corren no m'ho puc permetre. L'àtic seria seu, i sense haver de pagar res. Feia temps que li deia al meu pare que el que havíem de fer era vendre. Sabia que ens entendríem. És una oferta massa tentadora per negar-s'hi. Demanem una altra cervesa? Home, poder que ho celebrem amb una mica de cava, no? Rai, una ampolla de cava, el millor que tinguis. Mira, ara arriba el meu pare. Hauran de perdonar. No em pensava que els fes esperar tant. Ivan Crespo. Fèlix Bergan. Molt de gust. Hola, maco. Hem estat parlant amb el seu fill. Aquests senyors es fan una proposta per comprar Can Serró. Però Can Serró no està en venda. Ara, l'Ajuntament no t'agrairà mai que els hi cedeixis un espai com aquest. Tu els hi donaràs i ells especularan. Un cop estigui fet ja serà massa tard per penedir-se'n. El seu fill té raó. Tal com està el mercat immobiliari, nosaltres li fem una oferta insuperable. He dit que no estava en venda. Encara no has sentit la nostra oferta. Tant se val, no m'interessa. Pare, escolta el que t'ha dit. No, escolta'm tu a mi. Aquesta fàbrica la va fundar el teu besavi. Va ser la fàbrica on van treballar la gent d'aquest barri durant més de 100 anys. Gràcies a la feina d'aquesta gent, nosaltres ens vam guanyar la vida. Tu tens estudis i tens una casa a la platja. Pare, escolta. Aquesta fàbrica és la memòria de la família i tu la vols tirar a terra i fer-hi pisos. La memòria de la meva família no té res a veure amb això. A més, és absurd deixar perdre una oferta com aquesta. Can Serró és meu i no penso vendre mentre visqui. I no cal parlar res més d'això. No em tornin a molestar, si us plau. Paolo és un egoista. Però la pasta de l'assegurança és seva. Pot fer el que vulgui. Ja, però amb l'explosió de la casa jo sabia que m'havia de quedar amb ell, no el volia deixar sol. I ara ell passa de mi només perquè li demano una cosa perquè estiguem una mica millor. És una putada. No, i la Trini li va inflant el cap sobre vosaltres. No sé, jo no sé què es deu pensar que faig aquí. O tenir por que em torni mangui, o jo què sé. La Trini aquesta és més perillosa que la Roser. Ei, penya, ja tenim canonades. I què fareu l'instal·lació? Això aquest, que és el que domina aquestes coses. No és tan difícil, ja heu fet altres cases. I com les heu aconseguit? Els de l'Ateneu d'Ubarri que han acabat les obres, els hi sobraven. Quina sort, no? Estem de ratxa. Ja porta el soldador, filferro i alicates. Jo m'obro, Mira que llesta la tia. Quan s'ha de pencar... Què et penses? Que et posaré les canonades o què? Mira, aquesta, com cega, Com la pintareu? Vermella, tenim un poc gros per gastar. Tota? Sí. Jo no ho faria, us en cansareu aviat. Tu com la pintaries? Home, això té moltes possibilitats. Clar, també depèn dels colors que tingueu i de si poseu el sofà de cara o no. Home, de colors en tenim més, no? Teniu blanc? Sí. Sí. I groc, blau... Podem barrejar-ho amb el vermell i fer un morat, un taronja, vermell més pàl·lid. No sé, un rotllo així com més càlid, però després trencar-ho amb un verd o així. I què fotrem dels colors? Home, no sé, si voleu puc intentar fer un mural. Sí, quedaria com... Un rotllo així geomètric o abstracte. No sé, què us sembla? Tu ets artista. Fes el que vulguis, tens carta blanca. Això què et sembla? De conya.
Fes una mica més gruixuda la línia i jo crec que ja estarà. Ara ens hi posem el petxó i amb el taronja. Sí, però millor abans ens rentem una mica, no, amb els de res? Sí, potser sí. Jo crec que sí. On aneu? Fora, que estem fent un fàstic. Podeu rentar aquí. Què dius? Marcos, fot-li l'aixeta, va. Uah, És una canya. sí, Que el donem per acabat, no? Ei, veniu que de veure això, gent! Uah, Sandra, t'ha quedat acollonant, tia. Molt bé, felicitats, Sí, això ells dos que m'han ajudat, si no. Va, el mèrit és tot seu, Sí, nosaltres només hem seguit les seves ordres. Molt bé, ha estat un dia rodó avui, sí senyor. I això que n'he començat de puto cul avui. Doncs, a brindar i res per tothom, va. Sí, senyor. Molt bé, felicitats. Està molt bé, tia. Ja sé. I aquí també. Per nosaltres I per Can Sorro! i per Can Sorro, va. Tu, què hi fots aquí? Torneu-me el que m'heu robat. Ei, un moment, no pots entrar aquí i acusar-nos de lladres. Què dius que què? Que fotis el camp! Calma't! Calma't, tio. Què passa? Que m'heu robat unes canonades d'una obra que estic aixecant aquí al costat. Tinc testimonis que heu sigut vosaltres. Si no me les torneu, us fotré una denúncia. M'he explicat bé? Mira, em sap molt de greu això que t'ha passat, però nosaltres no hi tenim res a veure. Que em prens el pèl? T'he dit que aquí ningú t'ha robat res, així que vés-te'n. I si vols trucar a la policia, endavant. I ara, marxa. Fot el camp de casa nostra. Això és casa teva. Mira, t'he dit que te'n vagis i no tornis a fotre els peus aquí, m'has entès? Això no quedarà així. Para de fotre'm la bronca, tia. Estàs pesadeta amb el coll de canonades. I si truca a la poli? Per 4 canonades no farà cap denúncia. Us vam quedar que no robaríem res. I no hem robat res, t'ho he repetit 1000 vegades. És que et creus més aquell pijo que el teu germà. I per això ens vam amenaces al Crespo. Perquè és un imbècil. Deu haver trobat a faltar material i ens acusa a nosaltres perquè no ens pot veure. Llavors em jures que no he robat res. És a cagar, tia. No. Tot lliure! Vinga, marxem abans no vingui el segurata, va.